The things I feel now, I never thought I'd find. I wonder if our future was written in our past. How was your first taste? Would you be my last? My world split in two. I have to prove I didn't. Tarragona té un nou espai d'oci i lúdic. Ara el Tòtem Cafè s'ha remodelat. És una novetat a Tarragona, perquè aquesta és una nova manera de fer ciutat. Aquí el que es pretén amb aquest espai polivalent és obrir-lo a la ciutadania. Tots els ciutadans, tots els tarragonins hi tenen casa seva al Tòtem Cafè. Do it without you. Estic molt emocionada. Em fa molta il·lusió i recordo que fa 42 anys estàvem així inaugurant la discoteca. Sé que han passat molts anys, han passat moltes coses, però seguim volent formar part del tema divertir a la gent de Tarragona, aconseguir que la gent es quedi a Tarragona gaudint del que aquí tenim. Això és fer molta ciutat, sobretot per la gent jove i no tan jove com jo, que no ens agrada agafar el cotxe i que no hem d'agafar el cotxe i per tant va amb la línia de tenir més oci nocturn i més oportunitats de passar-nos-ho bé. És una inversió familiar, privada, tarragonina, autènticament tarragonina. Suposa que la gent, malgrat tot, es puja damunt de les dificultats i surfeja per les dificultats. Preciós, preciós. Algo molt diferent del que fins ara havíem vist en aquest món de les discoteques, dels bars i de tot aquest món que hi ha d'oci original a més no poder. Home, tot el que sigui promoció i obrir locals i fer una miqueta més d'ambient i caliu a Tarragona sempre és bona notícia. No, molt bé, perfecte. A més, tan bonic com aquest, és ideal. Molt bé, és necessari un local aquí a Tarragona d'aquestes característiques, molt bonic, ha quedat molt bonic i esperem que vagi tot bé. Bueno, doncs amb moltes ganes, teníem ganes de trobar un lloc on poder-nos trobar tots, que sigui sang nova i aquí estarem tots per animar-lo i per ajudar que algú que s'atreveix tingui acompanyament. Però també és una aposta arriscada per un costat, però també és una aposta segura. Està a la part alta, està en uns dels puestos més històrics d'aquesta ciutat. És xulo. Home, és un espai nou, de ciutat, de proximitat, que diem nosaltres no és de comerç, però és d'oci, i cada vegada està més barrejat tot, el que és servei, el que és comerç i el que és ciutat.